El conflicte a l'Orient Mitjà. Si parlava en l'anterior vídeo de com la declaració d'independència d'Israel el 1948 acabarà en una guerra àrab-israeliana que no deixarà a tothom d'acord perquè, clar, els àrabs, els països musulmans, doncs no acceptarien aquesta ocupació. Ara, en aquesta segona meitat del segle XX, veurem com aquests conflictes d'Israel, ja de l'estat creat d'Israel, en la resta d'estats que l'envolten, en la resta d'estats musulmans, serà més intensa i més cruel. N'hi haurà diverses guerres a partir d'aquesta guerra àrab-israeliana del 1948. Una de les més importants serà la Guerra de Suez el 1956. Aquí tenim aquesta imatge on ve a reflectir els diversos conflictes que tenim. Aquesta Guerra de Suez del 1956 començarà perquè Egipte nacionalitzarà el canal de Suez. Aquesta nacionalització del canal de Suez no li agrada a França i a Anglaterra, que havien estat els que havien construït i que havien explotat aquest canal dins del territori egipci, i serà aprofitada per França, Anglaterra i Israel per atacar a Egipte. La següent guerra, molt important també, serà la Guerra dels 6 dies de 1967. Aquí, Egipte, Síria i Jordània atacaran per sorpresa a Israel intentant destruir i ocupar tot el territori que havien perdut. Però Israel no és que no només aturarà l'atac, sinó que ocuparà la franja de Gaza, que parlarem que serà l'últim conflicte, la península de Sinai, Cisjordània i Jerusalem Est, a més dels Alts del Golan. El següent gran conflicte va ser la guerra del Yom Kippur, del 1973. Egipte i Síria faran, durant la festivitat jueva, un atac sorpresa per recuperar territori. Tindrem que sí que aquest atac serà molt violent per Egipte i Síria, sí que en un principi recuperaran territori, però Israel, amb l'ajuda inestimable dels Estats Units, que ara veurem com dins d'aquest context els Estats Units serà el gran aliat d'Israel en aquestes últimes dècades, doncs Israel aturarà l'atac i s'arribaran a uns acords, els acords de Camp David del 1968, on arribaran a una pau amb Egipte, on, per exemple, retornaran al desert del Sinai. Això sí, el 1978, què passarà? Doncs que hi haurà una crisi del petroli. La resta d'estats àrabs veuran com Estats Units i Occident recolzava Israel i no el recolzava a ells. Què faran? Doncs diran, ara us atacarem en el motor de les vostres indústries, en el petroli. I què faran? Faran que el preu del petroli, que el barril, sigui més alt. Produiran menys perquè el preu pugés més. I això causarà una autèntica crisi econòmica a tot Occident, amb una pujada de preus brutals. Com heu pogut veure, doncs n'hi ha una sèrie de conflictes, una sèrie de guerres molt intenses on Israel, sobretot amb ajuda d'Occident i dels Estats Units, cada vegada serà més fort. N'hi haurà uns processos de pau. Aquests processos de pau serà el que us he dit, els acords de Camp David en Egipte el 1978, on n'hi haurà una pau més o menys que fins ara s'està respectant per part d'Egipte, o els acords d'Oslo en l'organització àrab a la dècada dels 90, però aquests acords de pau no seran duradors i el conflicte serà sempre latent. I anem a veure l'últim conflicte que estem tenint ara mateix, i és el 2024, la guerra a Gaza. Aquest conflicte serà originat per Hamas, una organització terrorista, una organització de combat palestina que estava a la franja de Gaza, o està a la franja de Gaza. La franja de Gaza és un territori que té 40 quilòmetres de llarg per 10 d'amplada, on viuen 2 milions de palestins, i Hamas el que farà farà un atac per sorpresa dins del territori israelià, saltarà els murs que n'hi ha de contenció
que controlen i matarà a uns 1.000 jueus. Molts que estaven assistint a un concert que semblaven tindre per un concert per la pau. Doncs aquests jueus seran assassinats per Hamas. Què farà Israel? A Israel ara mateix està governant un govern d'ultradreta, farà un contraatac i ara mateix està arrasant la franja de Gaza, porta més de 50.000 palestins morts, amb l'excusa de que Hamas va segrestar jueus, els té dins de Palestina per túnels subterranis i els vol recuperar. I, a més, Israel diu que aquesta franja de Gaza és molt perillosa per ells perquè està plena de túnels que els ataquen constantment. El cas que ara tenim un conflicte a Gaza, un petit territori que no té més, no arriba ni als 400 quilòmetres quadrats, com us ho he dit, de 40 per 10 quilòmetres, governat per Hamas, i que ara mateix Israel està arrasant tota aquesta zona. La comunitat internacional no està intervenint en el conflicte. Com jo he dit, Occident recolza a Israel. Alguns països sí que demanen que s'aturi la guerra, com és el cas d'Espanya, però Israel té el gran suport dels Estats Units i tenen un exèrcit que podem considerar un dels més poderosos del món. Per fer-vos una idea, parlarem de Jerusalem. Mireu, aquí tenim, mireu un mapa mundi, tenim tota la zona aquesta de l'orient del conflicte, aquí tenim Israel, i aquí tenim un mapa de l'ordre mundial, una web que publica material molt interessant en geografia, i tenim un mapa d'Israel. Mireu, aquesta és la franja de Gaza, 40 quilòmetres per 10, uns 365 quilòmetres quadrats. Aquí ara mateix és on està el conflicte ara, perquè ells van assaltar, Hamas va assaltar aquí i va atacar tota aquesta zona. Això és l'altre territori que tenim pels palestins, que és Cisjordània, i això és Jerusalem. Per fer-vos una idea de com està la cosa de complicada, Jerusalem és una ciutat sagrada pels jueus. És una ciutat sagrada perquè allà tenim el mur de les lamentacions. Per ells és les restes del mur occidental del segon temple, aquell que van tirar els romans. Aquest és el segon temple. El primer temple també el van destruir. Aquest segon temple, aquesta sembla ser que és un dels muros. Aquí tenim l'esplanada del mur de les lamentacions. Aquest és el muro, on ells van aparegar, on hi ha molt moviment, per ells és un recinte sagrat. Però és que també, si us fixeu aquí tenim el Aqsa, la cúpula de la roca, que és un lloc sagrat pels musulmans, per l'islam. És un lloc de gran veneració, perquè aquí es creu que és el lloc on el profeta Mahoma va ascendir al cel. Imagineu-vos tenir un recinte sagrat per l'islam, un recinte sagrat pels jueus, i és que, clar, quan no podia ser menys, també els cristians tenen a Jerusalem una gran part del seu valor cristià, perquè allà Jesús va passar gran part de la seva vida adulta, va predicar, va fer miracles, va ser arrestat, jutjat, crucificat, i fins i tot, segons la tradició cristiana, va ressuscitar. A més, n'hi ha llocs sagrats, com l'església del Santo Sepulcro, que es creu on es troba el lloc de la crucifixió i la sepultura i resurrecció de Jesús. Per tant, com podeu comprovar, el conflicte d'Israel és més que un conflicte, és un conflicte cultural, és un conflicte social, és un conflicte polític, amb molt difícil arreglo, on totes les parts ara mateix implicades tenen part de la culpa, però claríssimament Israel és la potència militar i és la que està sotmetent a tota la resta dels musulmans i dels cristians que n'hi ha a la zona de Palestina. Moltes gràcies per la vostra atenció. Adeu.